El Museu d'Art Contemporani de Barcelona està en ple procés de creixement. Tres nous espais configuraran el nou MACBA. L'Ajuntament de Barcelona ha invertit 1,5 milions d'euros en aquest projecte d'ampliació que passa per la cessió del Convent dels Àngels. El museu comptarà així amb dues sales d'exposicions més i també amb la capella del propi convent. Aquesta nova configuració ens permet una cosa extraordinària, que és connectar 6 places de l'Arrabal. Poques ciutats del món, i menys encara barris concrets, tenen en tan poca extensió el nombre de centres culturals que hi ha a Raval. L'edifici Meyer, seu principal del MACBA, també es modificarà. Es farà un nou accés d'entrada al museu, es traslladarà al vestíbul l'actual llibreria-botiga i es farà un nou restaurant. L'objectiu és ampliar els serveis pels visitants i ajudar l'autofinançament. Volem fer més activitat. Aquesta més activitat vol dir més atractiu i aquest més atractiu vol dir nous públics. Nous públics també ens aportaran més ingressos que també han de venir per nous serveis com una llibreria o un bar, ens porten a més capacitat de despesa en el programa. El creixement del museu també passa per ampliar el centre d'estudis i documentació i per la creació d'un nou espai d'exposicions permanents a la capella del carrer de Montalegre.